Explicaves, el Barça ja serà campió de Lliga. Tant de bo. De la manera, m'és igual si no ho fem tot el turmalet. Hem de fer els suficients per ser campions. A vegades no és tant guanyar determinats partits, sinó guanyar número de partits. I hem d'anar per aquí. A partir d'ara, quants partits queden i quants partits hem de guanyar per ser campions depenent de nosaltres. Atenció a Navas, hem de fer jugada, deixar cura enrere per Mosquera. La centrada no massa bona, refusarà o controla millor dins l'àrea Márquez. Deixa per Xavi. I Xavi per Alves, Alves per Iniesta. Molt ben col·locat el Barça, molt ben col·locat Iniesta, que ha rebut lliure de marca. Obertura per la pujada de Vidal. Aquest per Henry. Henry s'atura, deixa per Iniesta. Tot el Barça atacant. Iniesta s'apropa dins l'àrea, es marca Henry. Entra Henry dins l'àrea, continua Henry. La centrada!